i de festes, senyor cronista de la vila, president de la colla. Una salutació molt especial i amb molt d'afecte a tots i cada un dels presidents de les comparses i junta de la Mare de Déu que representeu a la família festera de Biar. M'agrada molt el detall que heu portat representatiu de cada una de les comparses que ostenteu el càrrec de president. Molt bonic el detall. Aquest concert és un homenatge als festers, als que dediquem amb molta sensibilitat a l'espera de que ens aporti simplement il·lusió i esperança. Avui és un dia molt especial tant per la societat musical que presideix com per al nostre poble. És el primer acte multitudinari que s'ha organitzat després de 14 mesos de plena pandèmia en els que hem hagut de suspendre, entre molts actes, dos vegades les nostres festes de maig. Demane a tots les presents en esta plaça el màxim comportament i el compliment de les mesures sanitàries que ens han imposat pel bé de tots. Aquest acte servirà d'exemple i model per a futurs que es puguin realitzar en el poble de Biar. Però abans de fer inici, demane guardar un minut de silenci en memòria de les víctimes de la Covid-19, especialment al nostre poble. Ens posem en peu, per favor. Sense més, dono la paraula en esta ocasió, ostenta la presentació del concert intercomarcal de la mà del seu presentador, Joan Lluís Escoda. Moltes gràcies i que ho passen bé. Bé, hola. Hola a totes i a tots. Bé, respirarem un poc. Un segon. Sí? Va. Bé, en primer lloc, moltíssimes gràcies a totes i a tots, en especial a Marina, a Pepe, per aquestes paraules i per aquest moment. Benvingudes i benvinguts, autoritats, senyora alcaldessa, regidors de festes i regidora de cultura, presidents i presidentes de les comparses, junta de la Mare de Déu, jutgessa, cronista, president de la cooperativa elèctrica, president de la colla,
Festers i festeres, viaruts i viarudes. Avui per a Villar és un dia molt especial que marcarà història, perquè després de mesos la música torna a eixir al carrer per a omplir les nostres vides. Molts mesos, massa. Sense poder gaudir com estàvem acostumats i acostumades. Gràcies a la Junta i a Santi i a Pepe per confiar en mi per a realitzar aquesta presentació d'aquest concert tan especial tant per a mi com per a tot el poble de Villar. Villar, festa interior. I és que ja són 2 anys que portem sense festes, sense viure-les al carrer, sense que la seva alegria inunde les cases, places i balcons. Villar, poble de grans tradicions i grans festivitats que durant aquest temps ha hagut de suspendre-les perquè no hi havia altre remei. Dies marcats al calendari que han hagut de celebrar-se tancats a casa o mitjançant les xarxes o la televisió. En este moment agrair també a Canal 3 i a Intercomarcal Televisió la retransmissió d'este acte, així com el treball que han realitzat durant aquests mesos per portar les festes fins a les nostres cases. Però no parlem de tristesa, que ja n'hem tingut molta. Parlem de present i de com estem vivint-lo. Un dia una persona major em va comentar que no hem de perdre la il·lusió, que hem de viure-la dia a dia, amb alegria, per saber que estem així. Reflexionem des d'on venim, com estàvem fa un any i on estem, perquè això ens ajudarà a mantenir viva l'esperança del que vindrà. Avui la Societat Unió Musical de Villar vol parlar d'eixe present, compartint amb tots nosaltres un homenatge a tots els festers i festeres, als que estem ací i als que ja no estan. Per això demana en este moment la presència del director de la Societat Unió Musical de Villar, Santiago Rodríguez Perpinyán. Un fort aplaudiment. La festa recorre les nostres venes de dalt a baix i de dins a fora. Necessitem viure-la i recordar-la, perquè simbolitza la unió entre passat, present i futur. La festa és unió, harmonia, goig, celebració. Necessitem dir que Villar està de festa. I avui, gràcies a la Unió Musical de Villar, estarem de festa. No com voldríem, però sí com podem. Així que abans de començar, vull demanar un fort aplaudiment per cada músic que està avui ací, per cada instrument que s'ha fet sonar durant aquests mesos, per cada vídeo que s'ha gravat, per tot el treball que s'ha hagut de fer per arribar ací, per la valentia del vostre missatge i perquè ens hem adonat de la falta que ens feu. Va per vosaltres, músics de Villar, perquè ho mereixeu. Un fort aplaudiment. Bé, i a tots els que estem ací, ara els demane una cosa. Que es deixem portar per l'emoció, que no l'amaguem, perquè això simbolitzarà que la festa està viva, que la brasa està encesa. Riguem, plorem, vivim-la, per tots i totes els que ja l'han viscuda i es l'han transmesa. Ara es demane que ens traslladem a un dia molt especial, el dia 10 de maig. I és que quan arriba el 10 de maig... No sé si pensaran com jo, Villar té un altre olor. Durant mesos ens hem fet experts en climatologia, que si eixes boires, que si la lluna, que si ha plogut en Onil. Jo diria que el dia 10 té una temperatura especial i un sol, si ix, evidentment, també molt especial. Es desmalaria que els traslladem d'esta plaça del convent en la que ens trobem a una altra plaça, la de la Iglesia o de l'Ajuntament, dia 10, 12 hores, plena de gom a gom. El sol ompli cada racó i cal buscar un poquet l'ombra. Sona la campana, comença l'Àngelus, el clamor calla.
Hi ha més himnes, aplaudiments, campanes i pólvora i un dolç olor a sàlvia que eix de la iglesia. I arriba eixe moment especial on tot un poble s'ajunta al voltant d'un rogle molt singular i en silenci esperen a que el director de la banda, al bel mig del rogle, alce les mans i sona la música. Thank you.
Bé, i si aquest moment de l'eixida de plaça és especial, què dir del que ve ara? Després d'un dinar amb la família, amb els amics, amigues o amb les esquadres, la festa és viva al carrer. Vestits, maquillatges, boatos, cavalls, carrosses, festers i festeres que pugen i baixen, els nervis dels capitans i dels presidents perquè vagi tot bé, la torreta que a poc s'ompli de tot el veïnat que vol compartir aquesta part de la nostra història. Tots junts i juntes, abraçades, besades i risses. Les esquadres oficials que van baixant una a una. Banderes, capitans i capitanes, set comparses i un poble que espera amb il·lusió ese moment en què la Societat Unió Musical de Biar anuncia que comença l'entrada de Biar.
Bé, l'han vista córrer, no?, per la torreta, entre aplaudiments, i han vist com han girat davant de la tribuna. Ho han fet molt bé. Blanquets de Villar, la milícia cristiana dels Templers, són la primera comparsa que amb el seu pas marcial inicia el seu recorregut triomfal per la torreta. Espases, capes i creus roges ens parlen del nostre passat, de la nostra història que es fa present mitjançant aquesta comparsa. Avant els Blanquets de Villar!
i continuem amb les marxes cristianes. El confeti i les serpentines i els caramels i gusanitos dels més menuts ja omplin els carrers. Ai, eixe núvol, però no, torna a eixir el sol anunciant l'arribada de la segona de les comparses cristianes, els blavells de Biar. Cabos i esquadres que amb la seua solemnitat avancen, anunciant que les tropes cristianes arriben a Biar, recordant eixe passat esplèndid del qual aquesta comparsa representa amb dignitat. Avant els blavets de Biar! Thank you.
i a quants no s'esmenegen els peus, no?, mentre que estem sentats. Però bé, ara ens toca canviar de ritme, a pas doble. Gorgueres, culleres i claus anuncien que arriba la comparsa d'estudiants. Desinvoltura, gallardia i airositat definirien a grans trets aquesta comparsa, perquè quan la torreta és vist de negre i blanc, una alegria engrescadora inunda els carrers. Avant, els estudiants de Biar. Bé, l'aire també ha volgut fer-nos companyia, doncs bé, doncs benvinguts i la també. Bé, jo els he de confessar, i és que mentre que escrivia aquestes línies, he plorat més d'una volta. I ara em permetran la llicència de parlar en primera persona de la comparsa que toca ara, la comparsa de Maseros, de la qual forme part des de que sóc benvenut. Maseros, ben pronte tornarem a desfilar com es caracteritza. Les fals, les relles, els palmitos, els garrots i les dalles estan preparades perquè quan sonen de nou aquestes notes desfilem amb alegria pels carrers de Biar. Avant els Maseros de Biar!
Bé, i ara després d'això, doncs continua a parlar. I arriba un altre moment especial, però mireu, músics, disculpeu, jo necessite parar un poc. I com ara toca canviar de bàndol, crec que és un moment per a parar un poquet. Santi, podem? Bé, vostès com ho porten? Bé, doncs així, bé, anem portant-ho. Doncs amb el permís de la banda, jo voldria permetre una llicència, perquè, com saben, ara tocaria parlar del bàndol moro, però a mi m'agradaria traslladar-me al dia 11, i no puc evitar. El dia de les espies, el dia de la Mahoma, la nostra benvolguda Mahoma, que porta guardada des de setembre de 2019, esperant eixir als carrers, anunciant el dia gran del bàndol moro. I encara que avui ens trobem al dia 10, avui tampoc podia deixar de sonar aquesta melodia que des de ben menuts tenim tatuada a la nostra memòria. Perquè, senyors i senyores, diguem ben fort i amb orgull, la Mahoma de Biar menja rotllets i fogasses, se l'emporten a Villena i la inflen a remolatges. Moltes gràcies al grup de cors i danses i a l'Associació d'Estudis Tradicionals Sagueta Nova, així com a la colla, per haver volgut també participar en aquest dia especial, bueno, recordant aquest moment que també esperem tots i totes que arribi. I ara sí, arriba el capvespre. Una altra llum anuncia que les tropes de la mitja lluna arriben. El verd, el roig, el groc i el blanc són els protagonistes. Els moros vells de Biar prenen la torreta anunciant que ara el bàndol moro és qui marca el pas en la seva solemnitat i el seu ritme. Moros vells i mores velles que amb satisfacció representen aquesta comparsa arrelada a la nostra història, que sonen els timbals i les trompes. Avant, els moros vells de Biar!
I ara, triomfal, la mitja lluna daurada pren el protagonisme quan els tarics apareixen per la torreta amb elegància, rutilants i sempre jovials. El passat andalusí queda representat per aquesta comparsa que avança amb pas decidit exhibint la majestuositat del nostre passat àrab. Avant els tarics de Biar!
el sol comença a apagar-se i la lluna, acompanyada per centenars d'estels, pren la possessió del cel que, junt a les llums de festa, fan que els carrers s'il·luminen de manera especial. I en aquest moment, els moros nous, amb les seues plumes i brodats, apareixen radiants, exultants i gojosos per la torreta. Moros nous que avancen amb pas ferm, tancant el bàndol moro i donant per finalitzada l'entrada de Biar. Avant, els moros nous de Biar.
Bé, emocions a flor de pell. Vostès no ho veuen, estem escoltant, però els balcons marxen, estan marxant tota la gent. Els carrers, estem marxant també nosaltres, els caires. I ja tenim a les 7 comparses presentades i ja s'acaba l'entrada. Però se n'anem a un moment en un altre especial. Volteig de campanes general, creu processionada a la porta de la església. L'estimada Porigoseta comença el seu recorregut cap al santuari. Ja saben que la pólvora i els trons no li fan massa gràcia. I enmig de la foscor de la nit, el tro d'arcabussos i la música de les comparses anuncien l'arribada d'aquest moment que esperem totes i tots. Un moment esperat per tot un poble. De sobte, el silenci. I sona una campana que la gent major diu que diu: ja està ací, ja està ací, ja està ací. I amb un colp d'andes, la Mare Déu de Gràcia assoma a les portes del santuari. I sense més, un tro d'avís i dona l'inici a l'encesa de centenars de fogueres que acompanyen i il·luminen el recorregut de la nostra patrona. Nostres cors són com fogueres, plens de llum i fervor. Salve Reina, Verge Santa, dolça Mare de Gràcia. Thank you.
Alivia tú, madre y cura, de tus hijos los pesares y llena nuestros hogares de gracia y felicidad. Així anuncia un altre dels càntics dedicats a la nostra patrona, qui des d'ahir presidix l'altar major de la Iglesia de l'Assumpció. Avui, 2 de maig, Dia de la Mare, la Societat Unió Musical de Villar vol dedicar una altra de les melodies especials del dia 10 a totes les mares del nostre estimat poble. Només es direm que la tenim tot el poble amb molta estima i que esperem escoltar-la ben pronte. Ah, i que ja hem passat la Josefina.
Bé. Sabem que enguany no podrem viure la festa com altres anys. Per això ens toca viure la festa interior, com ens ha proposat la Societat Unió Musical de Villar. Avui hem manifestat les ganes que tenim d'escoltar la música per tot arreu i de veure les cares de felicitat de la gent. De nou, mil gràcies per aquest magnífic concert i, com no, per aquest missatge d'esperança. Avui tot el poble hem format una mateixa melodia, cadascú des de la seva posició del pentagrama. Uns han sigut notes redones, altres blanques, altres negres, uns en clau de sol i altres en clau de fa. Però totes formant una partitura que sona a l'uníson per a manifestar que el poble de Villar vol viure la festa. Villaruts i villarudes, la traca no està banyada. Continua encesa i amb força, esperant eixe masclet, eixe tro, que li doni l'empenta necessària per a reprendre la flama amb intensitat. Esperem amb il·lusió eixe moment de tornar a obrir les portes de les nostres cases de bat a bat, mirat amb goig les nostres somriures, recuperant les abraçades perdudes i totes les besades pendents. Avui els carrers quedaran en silenci i no es pregonarà de viva veu que la festa és al carrer, però cadascú de nosaltres cridarem ben fort per cada veí, per cada veïna, per cada fester i per cada festera, visca Villar, visca la festa i visca la Mare Déu de Gràcia.
Intercomarcal Televisió. Per a tu. Per a tots.